Bueno, em dic Francesca Miró. Bueno, de fet, la meva professió és decoradora. Vaig començar primer en plan broma, a fer cangurs per amics, i bueno, ara col·laboro en una guarderia i faig de cangur de guàrdia. Ha canviat totalment la meva vida, ara estic molt més contenta. Vull dir, és allò, potser quan t'entregues més als altres, de fet estàs entregant a tu mateix també, i quan fas companyia amb una altra persona o l'escoltes, és una mica com si fessis companyia i t'escoltessis a tu mateixa. Vull dir, i per aquí vaig començar i ja porto 4 anys i estic supercontenta de seguir-ho fent. En el meu cas, el voluntariat, el que fem amb aquelles persones que ingressen, que estan soles, fem una mica de família, no? És un vincle familiar. O en un moment donat, escolta, li podries dir a l'infermera que em faci això i l'altre. Vull dir, això ho pots fer i això ho ha de fer el voluntari i és la seva feina, en principi. I això jo crec que no ho fas per, ni per diners ni per cap mena de recompensa, si no és psicològica, que et sents bé. Sí, al principi no, eh? Al principi és dur, costa entrar-hi, però després sí, quan et vas tranquil·litzant, quan vas escoltant, perquè de fet és escoltar molt i avui dia parlem molt, jo de fet parlo molt. I això m'ha anat molt bé a nivell de saber escoltar. I això ho transmets a casa, després escoltes els fills, escoltes el marit, escoltes els amics. Penses que a vegades és millor perdre el temps fent un cafè amb un amic i escoltant-lo que no fer 24 coses o guanyar molts diners, no? La majoria de gent jo crec que està aquí per diguéssim, no per guanyar diners, sinó perquè realment els agrada la feina que fan. I dic al meu home, si algun dia em passa alguna cosa, em portes al clínic, no ho pensis, dues vegades.